La campanya contra el quart cinturó fa 30 anys. L'objectiu, aturar definitivament el projecte de l'enllaç de l'autovia B40 que ha de connectar Terrassa i Granollers, passant pel nord de la ciutat. Alguns dels trams proposats amb el pas del temps afecten l'entorn natural del bosc de Can Deu, on es va celebrar l'acte central de la plataforma. Aquí, precisament, commemorem que la campanya contra el quart cinturó, just avui fa 30 anys, va començar a articular-se, és a dir, es van reunir algunes entitats per, davant les notícies d'una nova autovia a la part nord de la Plana del Vallès, que doncs, es van intentar coordinar per donar resposta a aquesta amenaça. Aquesta amenaça es va concretar després amb el projecte pròpiament del quart cinturó que coneixem, que de fet no era res més que recuperar un projecte dissenyat als anys 60, en ple desenvolupisme franquista, i que era una autovia que havia de fer una mena de bypass entre el que era Vilafranca, del Penedès, Terrassa, Sabadell, Granollers, Sant Celoni. L'acte va comptar amb la presència de representants d'Esquerra, els Comuns i la CUP, com les diputades Dolors Sabater o Meritxell Serret. Des de primera hora del matí de diumenge, els centenars de participants van fer una caminada i una bicicletada des de la ciutat fins a l'aparcament del bosc de Can Deu, on van actuar Jaume Arnella, Suïn Cambosa i Sisquet Creus, i es van situar paradetes de diverses entitats ecologistes del Vallès. Volen enterrar, segons ells, un projecte anacrònic i innecessari. El projecte de quart cinturó continua sent tan innecessari com ho era aleshores. Si és veritat que estem en emergència climàtica i que la coherència de les accions, tant de les administracions com de la ciutadania, ha d'anar a intentar afrontar aquesta emergència climàtica amb accions de responsabilitat, el quart cinturó ha de desaparèixer. Estem al final del carrer, ara és quan toca que el Ministeri digui sí, renunciem, allò que es va dissenyar fa 60 anys, perquè el món ha evolucionat, nosaltres també hem evolucionat.